que per això li diem el curs del 6%. Sabeu que l'educació des de les retallades té molts greuges. Nosaltres hem concretat en 2 blocs, un del model de qualitat educativa. Creiem que no hi ha la qualitat educativa suficient en la nostra educació. Un exemple és les proves de comprensió lectora que han tornat a baixar els resultats. I l'altre és el tema de les condicions laborals de les treballadores. Som 230.000 treballadores a Catalunya que estem en el món de l'educació, en totes les categories, en tots els sectors, a tots els àmbits de l'educació, i no tenim unes bones condicions laborals, volem afirmar. Per exemple, les vetlladores són aquell personal que sabeu que està als centres educatius públics en hora lectiva i que el Departament d'Educació fa molts anys es va comprometre a internalitzar-les. Això no ha passat. Aquestes companyes tenen molta parcialitat, molta temporalitat i sou molt baixos i se n'ocupa de les criatures, dels nens i dels joves que tenen més necessitats educatives. Vull dir que és un contrasentit molt gran que aquestes companyes tinguin aquestes condicions laborals tan dolentes i estiguin externalitzades. On s'ajunten aquests 2 temes, el tema del model educatiu i el tema de les condicions laborals? S'ajunten amb una cruïlla, i la cruïlla es diu inversió educativa. Per això, com us explicava, el tema del 6%. Una altra reflexió que hem fet. El departament veiem que fa dies que va dient que és el curs que hi ha més docents, que hi ha menys alumnat, o sigui que tot és perfecte. Nosaltres diem clarament, el Departament d'Educació s'ha posat unes ulleres virtuals on quan tu te les poses veus una altra realitat, un bosc o una granja o el que vegis, però no veus la realitat. La realitat de l'educació és molt dura, molt complexa, ens ho diuen les companyes que estan a l'aula, ens ho transmeten les famílies i també l'alumnat. I en aquest informe que avui us presentarem volem desenvolupar aquesta idea, que el departament viu en una realitat virtual. Jo us presentaré una sèrie de punts, especialment 2 informes que hem fet, un sobre inversió educativa i l'altre sobre ràtios. El d'inversió educativa, ja veureu que ara us ho podrem projectar perquè ho pugueu anar seguint, té 6 taules i sobretot el que volem és compartir que, ja veureu, ara a la primera taula, els pressupostos de la Generalitat del 2023 han millorat un 6,8%, això és molt bona notícia, i l'educació aquesta vegada sí que ha millorat. Ja veureu que posa que millora un 6,2% al Departament d'Educació i al Departament d'Universitats i Recerca, que és el que més millora, un 7,6%. Això és una bona notícia, tot i com veureu en el punt 4.2, el que és a nivell general d'educació estem un 4,3%. Torna a repetir-se que els pressupostos de la Generalitat milloren i en canvi l'educació no millora tant com els pressupostos de la Generalitat. Comentar-vos que això passa especialment, i ho veurem a la taula 2 i 3, que les anirem passant, després ja la podreu mirar, els serveis complementaris i les beques. Això és una mica el que perjudica tot el bloc general, perquè en el tema de personal docent, que ho veurem a la taula 3, aquesta partida millora, és molt bona notícia, i millora per 2 aspectes. Una, perquè Comissions Obreres sabeu que vam signar acords d'increment salarial força importants durant aquests anys, en el 2023 també, per això millora aquesta partida, i perquè vam signar tots els sindicats que a partir d'1 de gener reduiria l'hora lectiva i s'han contractat 3.566 docents. Per això aquesta partida millora i ens n'alegrem. En canvi, aquestes 2 altres fa que aquest pressupost no acabi de tenir la quantitat necessària per tirar-ho endavant. Un altre aspecte molt important que ja surt en la taula 4, 5 i 6 és que el manteniment dels centres públics, ho veureu en el punt 2, de despeses corrents en béns i serveis, baixa un 22%. No podem acceptar des de la Federació d'Educació que la inversió, en aquest cas en centres de secundari, hagi donat aquesta davallada tan gran. Els centres de secundari han de tenir tot el material necessari, tot el manteniment dels seus edificis i aquesta partida s'encarrega al Departament d'Educació. Per això, des d'aquí volem fer aquesta denúncia. Veureu que també en el punt 7 de transferències públiques baixa. Això són els diners que dona el govern de la Generalitat als ajuntaments. Aquests s'encarreguen dels centres de primària, no baixa tant, però Déu-n'hi-do els pocs diners que tenen els ens locals, els ajuntaments, per poder tenir un bon manteniment del centre de primària. Això és el que destacaríem resumidament del tema de la inversió. En general, les dades milloren, però ens falta molt, molt per arribar a aquest 6%. Ara mateix, en dades del departament, estem en 4,21%. O sigui que pressionarem molt
amb aquesta ILP i amb tota la comunitat educativa perquè en els pressupostos del 24 això canviï. Ara sí que us volem presentar, creiem nosaltres, per part nostra, el segon punt, el tema de les ràtios a Catalunya, un informe molt exhaustiu que hem fet i creiem que és un mirall del que està passant ara mateix. Les ràtios a Catalunya són les més altes de tot l'Estat i també és un greuge molt gran per l'educació. Històricament, Catalunya ha sigut un país que sempre ha apostat per l'educació, per la cultura. Des del 1900 al 1960 teníem els indicadors millors d'analfabetització, o sigui, molt millors que la mitjana en alfabetització. Això, que era un bon pòsit, juntament amb una Catalunya que tenim avui en dia multicultural, això hauria de fer els governs, fer una aposta, i en aquest govern fer una aposta per invertir en educació perquè tenim les arrels ben posades, les bases ben posades. Però això no ha passat. Ara explicarem les ràtios. Veureu i em detindré una mica en el tema de secundària perquè és el que tenim més greu, d'acord? Veieu que em posa l'ESO, hi ha una comparativa en la mitjana de l'Estat. A Catalunya, l'ESO en el 2021-22, que són les últimes dades que s'han publicat, està a 28 per unitat ràtio, que és la comparativa que fem per grup d'alumnes, i en canvi l'Estat està a un 23,8. La diferència és que nosaltres tenim 4,2 alumnes més que la resta de l'Estat de mitjana. Això no es pot consentir i això no podrem millorar l'educació amb aquestes ràtios tan elevades. Passarem a la taula 2, on aquí hi ha una comparativa i fent tota una reflexió de la diferència d'alumnat o sigui, tenim a l'ESO 7.915 aules i si ajuntem tots aquests 4,2 de totes les aules, tenim un excés d'alumnat, un excés, clar, entre cometes, de 33.243 alumnes. En la tercera taula veurem que hem fet una projecció del que és necessari de tenir d'aules necessàries. D'acord? Passem a la tercera taula. Molt bé. Doncs mira, tornem a mirar les dades de l'ESO. Si tenim un excés, entre cometes, torno a repetir, de 33.243 alumnes, la mitjana estatal són de 23,8, vol dir que necessitaríem 1.397 aules més a la secundària, a l'ESO, per tenir una ràtio equilibrada. Per tant, aquesta hipòtesi que tenim molts alumnes, que tenim més docents i menys alumnes, no es corrobora amb el que hauria de ser. Segurament tenim menys alumnes, segurament tenim més docents, però no els necessaris per poder tenir una educació amb qualitat. Ara un altre paràmetre molt, molt important, veurem a la taula número 4, que és un altre indicador. Ja no és l'indicador de l'aula, de la unitat, del grup classes, sinó que és la comparativa alumne-professorat. Aquí veureu en els centres de secundària que la ràtio a l'estat espanyol, la mitjana és un 9,8 i, en canvi, aquí és d'un 10,9 per professor, per professora. Aquí tornem a tenir dades més altes. Nosaltres hem fet una comparativa i podem anar passant les altres taules. Gràcies. Als centres de secundària, i aquí hem fet una comparativa amb nosaltres mateixos el 2009. El 2009 teníem 10,2 i ara en el 2021, tot i que va haver una davallada demogràfica, encara teniu un 10,9 per alumne, per professor. Això no vol dir, torno a repetir clarament, que no anem bé. Ara hem fet una projecció a la taula número 6 del que va passar també a la mitjana de l'Estat. La mitjana de l'Estat el 2009 era de 9,2 i, en canvi, el 20 ha pujat, però no ha pujat tant com la mitjana a Catalunya. Per tant, també volem fer una denúncia d'aquesta dada. Ara, les dues últimes taules, i amb això acabaré el tema de les ràtios, creiem que són dades molt importants que us poden ajudar molt. Si veiem primer la número 7, veiem que de docents per a educació infantil i primària necessitaríem, igual que hem dit abans, de quantes aules necessitaríem, hem dit que necessitaríem 1.300, de docents necessitarem 3.771 per poder tenir una ràtio adequada. I a secundària
us direm una cosa que aquí hi ha una errada. On posa col·legis d'educació infantil i primària en aquesta taula número 8, ens hem equivocat, això és de secundària, perquè no hi hagi cap error. Llavors, tenim de professorat necessari a secundària necessitarien 5.929 professors més de secundària per tenir una mitjana adequada de ràtios. O sigui que, resumint, ja veureu si ho baixem una miqueta més, que teniu els números aquí davant. No tant. Necessitaríem 4.815 aules més per tenir una mitjana adequada i 9.700 docents més. Fent aquesta denúncia clarament que si aquestes ràtios no es canvien, arribarem al 2035, que és la proposta del departament d'anar pujant les ràtios, i no arribarem fins al 2025. Per això nosaltres fem una demanda clara que a 1 de setembre del 2024 a 2025 les ràtios a primer d'ESO, a primer de grau mitjà, a primer de grau superior i a primer de batxillerat s'han de baixar a 20 alumnes. Perquè si no, després podem fer moltes coses, però la qualitat educativa, si volem una escola inclusiva amb qualitat, no la podrem aconseguir. Després hem fet un cas concret de l'Hospitalet, que explicarà el nostre company Charlie una mica més endavant. Jo faré ara una repassada ràpida, ja sense projectar-vos cap document, de la resta de temes. Per una banda, tenim amb el punt 4 el tema de la inclusiva, fent una denúncia clarament que falten aules d'acollida, CIEIs, l'atenció educativa domiciliària, que és per a aquell alumnat que té malalties greus, que no pot anar a escola, no està ben organitzada, no tenen els recursos suficients. Només dir un exemple concret, ells mateixos han de comprar els jocs que porten a casa d'aquests infants que estan malalts, han de fer les fotocòpies, de vegades no els hi paguen, demanem al departament que posi via amb aquest tema. Després, al punt número 5 del dossier, ja veureu que fem tota una explicació de la nostra posició respecte a la llengua catalana. Com sempre, des de Comissions Obreres, la Federació d'Educació i Comissions Obreres de Catalunya, hi ha hagut un procés, un compromís molt clar per foment de la llengua. Hem denunciat i continuarem denunciant la judicialització i molts partits, el tema de la llengua, ho fan des d'una posició partidista i no miren pel sistema. I nosaltres continuarem demanant baixada de ràtios, continuarem demanant aules d'acollides. A les escoles d'adults necessitem un reforç de més professorat per treballar la llengua i que aquesta eina, que és la llengua catalana del nostre país, ajudi a la cohesió i a la igualtat d'oportunitats. Aprofitem també aquest moment de la roda de premsa per fer un reconeixement a la Carme Llunyent, que ens va deixar fa uns dies, lingüista de referent per nosaltres i per tota la comunitat educativa i especialista en llengües minoritàries i llengües africanes, i des d'aquí el nostre condol a la família i al seu entorn més proper. Després, el punt número 6 és el tema de la igualtat. La igualtat a l'educació s'ha de millorar, ha de ser una prioritat d'aquest departament. Cada vegada que escoltem que hi ha un crim masclista, hem vist el que ha passat al campionat de futbol de la Federació Espanyola, veiem que hi ha un clam que volem la igualtat entre homes i dones i l'educació no ens hem de carregar amb tota l'esquena com sempre, però tenim un paper molt, molt important. És veritat que el departament ha posat una figura per implementar l'educació, coeducació, però també li diu figura de benestar i convivència. Nosaltres creiem que aquesta figura ha de ser només per la coeducació, ha de tenir la dotació horària necessària per poder-ho portar a terme i ha de tenir un complement com la resta de coordinacions. O és que és menys important la coeducació pel Departament d'Educació? Em vaig acabant ja per deixar als meus companys també que explicaran la resta de temes. Només recordar que el tema de l'emergència climàtica també per nosaltres és vital. Volem una climatització ja dels centres educatius. No pot ser que siguin els únics espais públics on no hi hagi aquesta climatització i tant l'alumnat com les famílies i les professionals estem patint i estem en centres que no estan climatitzats. Volem un pla d'actuació urgent. I després ja veurem al punt 9 que hem posat tots els sectors, perquè sabeu que la Federació d'Educació està en tots els sectors del món educatiu. Nosaltres no només som de docents de pública, no només som de docents de concertada, no només som del lleure, som de tots els sectors de l'educació i, per tant, veieu que hi ha un resum de cada sector on explicitem les nostres demandes. A la vostra disposició, com sempre. I només em queda de dir una cosa, i això no és tant per vosaltres, però aprofitem aquesta roda de premsa, és per dir-li al Departament d'Educació
que segui, que negociï de manera real, que avancem. Teníem 2 o 3 mesures molt importants per acordar amb el conseller Cambray. Va haver-hi aquest cessament que nosaltres havíem demanat explícitament, es va produir i demanem a la consellera Anna Simó que tots aquests acords que estàvem a punt de signar que segui a la taula i els nostres companys dels altres sindicats també demanem que no cal tant postureig, que el que cal són mesures contundents, seure, treballar i aconseguir millores per l'educació. I aquí ens hem de trobar i aquest curs, a part de ser el curs del 6%, ha de ser el curs on podem acordar un munt de millores que necessita l'educació del nostre país. Dono la paraula al Charlie perquè ens pugui explicar aquest segon punt. Molt bé, Tere, moltes gràcies i gràcies a tots vosaltres per ser-hi aquí. De manera ràpida i directa us explicarem per què l'Hospitalet és un tema punyent amb les dificultats que té educatives i que reflecteix una realitat que des de fa 2 anys i mig ja venim denunciant d'emergència d'escolarització i que es manté i les coses no van a millor, sinó van a pitjor. Mireu, tot això que està passant repercuteix directament en que els nostres companys del centre estiguin agreujats, cansats, i quan els toca Hospitalet pensen, ostres, la que m'ha caigut, no? Però per què? Perquè és que aquí tenim una sèrie de problemes endèmics que no solucionem, començant per les infraestructures. Teníem un acord de govern d'octubre del 22 en què es farien una sèrie d'obres a una sèrie d'escoles, ja les teniu aquí apuntades, el Milagros Concernau, el Pere Lliscard. A dia d'avui, i malgrat les reunions que hem tingut a diverses persones del departament, les obres no s'estan fent i no estan avançant. I fins i tot en centres que estan caducats, que són els de pla d'urgència, i en centres que estan en barracons, fins a 2 centres de manera completa i fins a altres 2 centres de manera parcial. I tot això està passant a la segona ciutat del país. I a la segona ciutat del país amb un creixement demogràfic que és punta de llança d'allò que podrà passar a altres punts del país el dia de demà. Per tant, començar a solucionar el que passa a l'Hospitalet és important. I què està passant? Doncs que partim ja d'una sobreocupació del 100% a la zona nord d'Hospitalet, 100.000 habitants que estan allà apinyats i que viuen amb una realitat que és que no hi ha noves escoles i s'han de fer escoles perquè ja hem provat allò de posar nous grups escolars o posar, en tot cas, bolets, com es diu, però això no ho soluciona, perquè la LEC ens permet augmentar les ràtios de matrícula viva fins a un 10%, això ja ha passat, amb aquest punt ja hi hem arribat, amb el punt d'obrir fins a 19 bolets o grups extraordinaris a primària ja ha passat, i ara mateix les xifres del 2023, d'aquest curs que encetem ara, són preocupants, no. Vamos, el següent, perquè tenim 539 alumnes que s'han de posar als centres educatius d'Hospitalet, el que es diu matrícula viva, ja només per començar. Després ja vindrà tot allò que passarà durant l'any, que l'any passat van ser fins a 2.600. I tenim 300 alumnes i escaig també de secundària. I tot això s'ha de fer mans i mànigues amb una comissió de garanties per intentar encabir. I què farem? Encabir-los fins a uns límits. Però és que davant de la pregunta de què es farà si no es fan escoles de manera immediata, dius, bueno, clar, és que haurem d'obrir 6 o 7 grups extraordinaris més. A algú li sembla que això és de rebut? Ja ho vam patir el Nadal passat, 5 grups de cop. Això afecta les escoles, afecta el clima, afecta la qualitat educativa, a les famílies. Per tant, pinten bastos si no seiem, que és la voluntat de Comissions Obreres d'Educació, a seure, a resoldre i a afrontar aquests problemes. La gent no deixa de venir a l'àrea metropolitana a viure i en tot cas haurem d'abordar aquesta realitat fent aquestes 4 escoles i un institut de manera immediata. Si no, no solucionarem les coses. Per cert, qui s'encarrega dels nanos són tota la gent dels EAPs i tots els CIEs. I si no posem nous CIEs en poblacions, en tipologies A i B i carreguem, en tot cas, els EAPs, no solucionem res perquè treballem amb unes sobreràtios que no ens permeten avançar amb la segregació. Per tant, aquí haurem de fer alguna cosa. Obres, infraestructures, el Paco Candel s'ha de fer, el Maria Miret s'ha de fer, perquè estan en bolets i s'han de construir aquestes altres escoles. I les I3, fa una estona la Tere deia la realitat virtual i la realitat real. És que la realitat dels grups d'infantil és que s'anuncia i si es diu que els alumnes al país i a Catalunya estan en
20 alumnes i la realitat no és aquesta, perquè ja partim que Hospitalet és una excepcionalitat on la majoria, tota la zona nord i part del centre estan a 22, però amb el 10% ens anem a 24. Ens fem trampes al solitari, perquè, és a dir, hem de ser prou valents per abordar això, perquè és que si no, no haurem avançat res ni pinta que puguem continuar avançant res. Només a grups infantil, que tant es diu que milloren les coses, a l'Hospitalet s'han obrit 2 bolets amb el que és el curs passat, amb l'inici d'aquest curs. Per tant, no baixa la població que ve a estudiar. Volem seure, volem parlar de tot això i volem millorar l'educació i sobretot perquè els nostres infants estiguin on han d'estar, que és ben atesos, i els nostres companys i companyes entenguin i puguin fer la seva feina en condicions. I aquest és el cas concret que vivim de l'Hospitalet i que no ens estranyaria que altres poblacions, tipus Barcelonès Nord, pogués passar d'aquí 2 o 3 anys. Així que és hora de parlar i de seure. I passo la paraula al meu company, el Xavier. Moltes gràcies, Charlie. Us parlaré una mica sobre temes de l'FP. Com sempre reclamem, l'FP necessita més inversió. Es va augmentar la inversió, es va augmentar les dotacions, més o menys, d'acord? Però en falta moltíssima més. Us passem unes dades per veure que aquesta necessitat és pedantòria. Per un costat, ha augmentat des del 2018 el nombre d'alumnes matriculats a l'FP, un 28,7% en global. D'aquests, a la pública, només un 6,9% ha augmentat el grau mig de pública, un 20,5% a grau superior, mentre que de centres privats l'augment d'alumnes matriculats és del 23,3% en grau mig i el 61,9% en grau superior. Si mirem la formació no presencial, aquestes dades encara són molt més exagerades, on més de la meitat dels alumnes que estan estudiant en FP no presencial a Catalunya ho fan en centres privats. Això demostra que hi ha una demanda i no hi ha prou oferta a la pública. És evident, perquè quan la gent escull pagar per un servei és perquè el servei públic i gratuït i universal per a tothom, sense diferències socioeconòmiques, no dona l'abast. Per tant, és evident que falta percentatge d'FP de la pública. Valorem molt positivament l'acord que hem arribat de concertació, on hi ha un augment del pressupost del 40% en formació ocupacional. Aquesta és la formació per a les persones que ja han abandonat d'alguna manera el sistema educatiu i estan a la feina treballant o aturats i volen millorar les seves condicions laborals. D'acord, això és positiu, però hem de gastar tant amb aquest percentatge de gent, una quantitat de classe treballadora altíssima, hem vist a Europa, sense formació professional, sense certificació professional, els hem d'anar a buscar un cop ja han abandonat l'escola perquè no hi ha prou formació inicial. I patim aquest defecte des de ja fa molts anys. Fa poc l'OCDE va tornar a treure dades on el percentatge d'estudiants que fan formació professional és molt inferior percentualment a la mitjana europea. Per tant, tenim una demanda d'estudiants, en falten molts, i la pública no creix com hauria de créixer ni de bon tros. Pel que fa a la preinscripció, esperem treballar les dades que va començar a donar el departament. Recordem que el curs passat vam detectar que més de 12.000 persones s'havien preinscrit i no havien intentat matricular-se, per tant, havien abandonat l'intent de fer un cicle de formació professional a la pública, sense cap mena de seguiment per part del departament. Molts d'ells segurament engruixint l'oferta privada, qui s'ho pot permetre, qui no s'ho pot permetre perquè la seva família o ella a nivell personal o ella no tenen els recursos econòmics, evidentment no té opcions i ha de deixar d'estudiar. Per això considerem que l'oferta pública és necessària, és l'única que pot intentar ser no segregadora. Amb les preinscripcions actuals considerem, ja ho vam comunicar el curs passat amb petits canvis, que la doble via de preinscripció no és adequada, hi ha hagut millores, tot i així segueixen havent-hi col·lectius totalment perjudicats, i més en tant en quant no hi ha l'oferta pública necessària. Per exemple, alumnes que fan un grau mig, que se n'adonen que no és ben bé el grau mig que voldrien fer i dedicar-se professionalment a treballar-hi i formen part d'una via secundària que només tenen possibilitat de canviar de cicle si tenen plaça. Com aquests, molts altres. Per tant, considerem que aquesta via no és l'adequada. Canvis més generals. Hi ha dues necessitats que té l'FP enguany. Primer, s'estan començant a implementar tot el que són els centres d'FP integrada, s'ha de reimplantar la nova
ordenació d'IFP que s'ha legalitzat a nivell estatal aquí a Catalunya i també hi haurà tots els nous currículums d'IFP. Per tant, és un any on hi haurà molts canvis. D'acord? Valorem tots els acords que hem arribat amb el govern en tema d'IFP. Tenim dins del marc del diàleg social de desembre del 2022, entre moltes altres coses, amb el govern es va arribar al compromís de destinar 14,5 milions d'euros per garantir manteniment de places públiques i augmentar almenys en 257 nous grups, a més de desplegar l'orientació educativa, els centres d'IFP integrada, etc. Llavors també tenim l'acord de concertació de planificació de l'IFP de març del 23, també per prendre mesures per millorar l'accés de les persones a la seva formació i a la qualificació professionals. De tot això, Comissions Obreres vetllarem perquè el desplegament de centres integrats sigui el màxim possible en centres públics i siguin el motor de l'IFP per tothom, sense segregació ni per barris ni per situació socioeconòmica de la gent que vulgui accedir a aquests serveis. I en aquests acords també hi havia el compromís de renovar l'acord d'IFP. És un acord del 1999, té més de 20 anys. És evident que l'IFP ha canviat moltíssim d'ençà que es va fer aquest acord i ja fa molts anys que és necessari, però cada any que passa ja la pròrroga es va fent més curta. Pensem que l'IFP, la situació de l'IFP ha canviat moltíssim. Ara tenim un IFP amb un dual generalitzat, el qual suposa feina, coordinació, etc. per part dels docents per fer aquesta formació a l'empresa que abans es feien als centres. Tenim una carta de serveis de coses extres que es fan a l'IFP, a més de fer classes cada vegada més extensa, que necessita la classe treballadora, que necessiten els estudiants, per tant, són serveis molt adequats. El problema és que no hi ha personal docent amb les hores per fer aquestes tasques i, sumat a això, totes les coordinacions, tutories del dual que us comentava, etc., que es va incrementant sense posar hores, amb la qual els docents van absolutament sobrecarregats de feina. Moltes d'aquestes tasques són amb hores extres, pagades de manera extra, per tant, sumades a la feina habitual, que ja de per si, evidentment, és molt exigent i s'ha de dedicar molt de temps per donar la màxima formació possible als nostres alumnes, més les xarxes d'IFP que es van incrementar, tot un seguit de sobrecàrrega de feina a l'IFP degut a tots aquests serveis que estem molt d'acord que s'han de donar, però sense els recursos necessaris. I això a la IOC encara és més greu. La situació del professorat a la IOC i de l'oferta, com he comentat, de l'oferta pública de la IOC és molt minsa i per això la privada creix tant, però és que la situació dels docents estan sobrecarregats de feina, exposats a abusos de presencialitat. Hi ha un munt de professorat col·laborador que en teoria hauria de ser persona amb temporalitat, amb un encàrrec de servei, que en realitat té un caràcter habitual i permanent en un temps determinat i amb unes condicions molt precàries de les que hauria de tenir. Tot això ha de canviar perquè la IOC, els seus treballadors, tinguin les condicions necessàries per donar el servei que toca i amb un increment de pressupost perquè l'oferta no presencial que necessita molta ciutadania també la pugui tenir a la pública molt més cara. I ja anant acabant, enguany hi ha hagut tot el tema d'integració del professorat tècnic d'IFP secundària, que era un greuge que patíem des de feia molts i molts anys, amb professorat amb condicions laborals i sou diferent a d'altres simplement per condicions burocràtiques. Això ja s'està arreglant arran d'aquest decret de base secundària, la integració, que en diem, però queda tot el tema d'equiparació de tot aquell professorat que no pot participar dels processos d'integració i així com l'equiparació pels mestres de taller d'arts plàstiques i disseny. Tota aquesta gent que no es poden integrar a secundària és necessari un acord d'equiparació salarial que hem de fer amb el Departament d'Educació perquè cobrin exactament el mateix que els seus companys per fer feines equivalents que la resta. Això ho hem d'intentar treure aquest curs sí o sí. Tot plegat, que hem d'aconseguir que ser professor d'IFP sigui atractiu. No hi hagi mancança de professorat d'IFP com passa en moltes famílies i per això cal claríssimament una millora de les condicions laborals dels mateixos. Moltes gràcies. La paraula de la Mireia, Mireia, sí. Hola, soc la Mireia, soc responsable dels sectors vulnerables, volia parlar de l'etapa 103, de les escoles bressol i de les llars d'infants.
Volia, com comissions obreres, denunciar la falta de finançament per part del departament en aquesta etapa educativa. També volia denunciar, com comissions obreres, les condicions laborals que estan patint les treballadores. Dic les treballadores perquè és un sector molt feminitzat, més del 98% són dones. I volia parlar també i denunciar la falta de diàleg que té el departament sobre aquesta etapa educativa i us passo a explicar una miqueta el tema de finançament. El tema de finançament, el 2005 es va dividir el finançament de les escoles bressols municipals a terços. Pagava un terç les famílies, un terç els ajuntaments i un altre terç pagava el Departament d'Educació. Les places estaven fetes per 5.400 euros alumne d'infant i el departament aportava 1.800 euros. Durant els anys 2005 va començar a baixar i va quedar-se en un finançament de 875 euros que va assumir la Diputació i la falta de finançament també va tindre que fer que els ajuntaments aportessin molt més diners en aquesta etapa educativa i aquest fet va fer que molts municipis el denunciessin i el 2017 va fer que es retornés en una sentència i que fessin una altra vegada el finançament. Ara el departament, vull dir, en el 2021, al setembre, va anunciar que es faria els I2 gratuïts i que pagaria 1.600 euros plaça, 3.200, perdona, 3.200 plaça i són en els I2 perquè fos gratuït i els ajuntaments aportarien un terç sol. I en l'I0 i I1 aportaria sol els 1.600. Llavors, és irreal que el del 2005 la plaça d'un infant en escola bressol fos 5.400 i actualment està a 4.800. Per això hi ha una falta de finançament a l'etapa 0-3. Això està afectant molt a les condicions laborals de les treballadores, perquè les condicions laborals de les treballadores tenim treballadores que estan guanyant el salari mínim interprofessional i estan realitzant 1.661 hores. El conveni que s'aplica és a l'estatal, normalment, les municipals perquè han externalitzat els serveis perquè els ajuntaments perquè costi molt més econòmic i això comporta que estiguin en vulnerabilitat les treballadores i estiguin vivint en pobresa. Vull dir, perquè una treballadora guanya 1.661 euros, 1.166 euros és viure en pobresa. I això ho hem denunciat des de Comissions Obreres, portem molts anys denunciant-ho, lluitant perquè les condicions laborals d'aquest col·lectiu millori i que el Departament d'Educació que valori aquesta etapa educativa perquè s'ha demostrat que és una etapa que crea igualtat, cohesió i és molt important per al desenvolupament dels infants. Llavors també volia comentar també el tema de la falta de diàleg per part del departament. Nosaltres com Comissions Obreres hem demanat la taula del 0-3, vull dir, reiteradament. Per què? Perquè volem parlar de les condicions laborals de les treballadores, com ja he comentat, que són molt precàries. També volem parlar de les ràtios, perquè les ràtios són les més elevades. Vull dir, estem parlant que les ràtios actualment, que és un decret que va sortir el 2006, en infants de 0 anys és 8 infants, en els d'1 any són 13 infants i en 2 anys són 20 infants. Això el que fa és que no pugui atendre les necessitats d'aquests infants, vull dir, és molt elevat. Cada vegada tenim més infants amb necessitats especials que el decret de l'inclusiva no té en compte aquesta etapa educativa. Quan trobem infants amb necessitats especials en l'etapa 0-3, són els municipis els que aporten el personal de suport
i és voluntat, vull dir, perquè tenim que pensar que els infants de 0 a 3 anys amb necessitats especials costa diagnosticar, però quan veus que és molt fregant, que necessiten ajuda, doncs les educadores estan denunciant ara mateix la impotència que senten de no poder atendre bé aquest infant, perquè o atens aquest infant amb necessitats especials o atens els del resta de 19. Vull dir, i és molt important que l'administració posi tot el necessari per poder atendre els infants i poder millorar també les condicions laborals perquè les treballadores ho pateixen molt al no poder realitzar correctament la seva feina. I tot això ho volem demanar a la taula del 0 a 3, que estiguin els agents socials, la part del departament i que estiguin també patronals per poder explicar tot això i poder crear el cost real d'una plaça d'escola bressol, perquè no pot ser que el 2006 fos de 4.800, de 5.400 i actualment estigui a 4.800, quan la vida ha pujat, ha incrementat i el cost d'inversió en l'etapa 0-3 és inferior a la que era en el 2008-2006. Bé, doncs, no sé si estic a la vostra disposició per si voleu fer alguna pregunta també. Molt bé, doncs, si us sembla, passaríem ara efectivament al torn de preguntes. Ho fem, si us sembla, com sempre, les escriviu, sisplau, per xat i jo les aniré llegint i després les contesten les companyes o els companys en funció del contingut de la pregunta. On vulgueu. Tenim la Maria de Ràdio 4 que pregunta per Charlie Nadal. A nivell del barcelonès, on s'identifica una situació més greu és a l'Hospitalet, especialment al nord, heu identificat cap altra, i fora de Barcelona, Tarragona, Lleida o Girona? Val, Maria, gràcies. Mira, el tema de l'Hospitalet és l'exemple que ja vam identificar fa 2 anys i mig i que, com comentàvem, la Federació d'Educació tenim un seguiment molt detallat de la zona nord. De la zona nord i de tot l'Hospitalet, no? Però la zona nord, perquè ens situem, és la zona més densament poblada d'Europa. Amb un quilòmetre quadrat viuen a prop de 100.000 persones. I 100.000 persones amb unes dificultats i nouvinguts i amb unes necessitats educatives segurament importantíssimes. Segurament no, sabem que són importantíssimes. Per tant, a partir d'aquí, quan em preguntes si he identificat d'altres, sabem que comença a haver-hi problemes a el que seria la zona nord del barcelonès, que és Badalona, en certs centres que s'estan també o que tenen aquesta dificultat per encabir els nouvinguts. La pressió que hi ha demogràfica dels mateixos habitants de Barcelona que troben noves vivendes a l'àrea metropolitana fa que s'incrementi el número d'habitants d'aquesta ciutat, però també els nouvinguts que arriben i volen proximitat i que famílies que estan vivint a la zona nord del mateix pis, en una habitació, en 2 habitacions, cada família allà on pot. Em pregunteu també per altres zones. Mireu, el seguiment també comencem a fer-lo a altres zones del país i sabem, per exemple, que el Baix Penedès és una zona amb un creixement demogràfic absolut, el més gran de Catalunya, i on tenim les poblacions de Cunit i Calafell, on també i hauríem de fer més, tenim aquestes sobreràtios. Hi ha algun institut allà amb 5 línies, planificació de fer algun nou institut, però seria una de les zones també que en aquest moment estan molt tensionades juntament amb l'àrea metropolitana de Barcelona. Molt bé. Més preguntes? Esperem un parell de minuts més per si tenia alguna pregunta més i si no ja ho deixaríem.
Escolteu, com que en principi no tenim més preguntes, acabaria aquí la roda de premsa. Com deia al començament, la pressa, qualsevol necessitat que tingueu de més concreció, de més detall del que trobeu al dossier, ja sabeu com contactar i estarem encantats i encantades de donar-vos resposta. Doncs moltes gràcies per estar aquí i fins a la propera. Gràcies. Ala, cuidar-se molt. Gràcies. Gràcies. Silenciar aquí, no?